mira el mòbil, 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 mira el... Està tot aquí dins, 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 els mapes i els camins, les fotos dels cosins, el bloc de notes que no vas tancar, l'agenda que vas oblidar, aquell WhatsApp en el que vas badar, aquell missatge que et va trencar, el telèfon del meu camell, Déu com voldria poder tornar a parlar amb ell, els anuncis que et faran gaudir de coses per no fer servir, les notícies, les mentides, la interacció social, la teva vida és aquí dins, formats petits fets de bocins, megapíxels, teraflops, però t'has deixat el cable, et fots, iometries improcedents, tantes finestres emergents, nous amics fets a cop de clic, milers de passes sense comptar, les eines que se't van donar per masturbar-te sense imaginar aquells contactes que ja van marxar. Tu viu tranquil que estàs ben geolocalitzat, voldries parlar amb ell eternament, tens un problema i es diu 3%. Està tot aquí